Endavant! Sergi, Roberto, com anem? Què tal? Com estàs? Molt bé. Sí? Sí, home, sí, sí. Content d'estar aquí. Jo també, que hi siguis. Hosti, estic molt content. A més, aquest any això té pinta que encara podem guanyar tot, eh? Sí, de moment pinta molt bé. Estem a les tres competicions, perfecte, sí, sí. Estem molt bé i bé, ara a Champions ens falta rematar-ho. I tu estàs content? Sí, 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 molt content. Al final el que importa és l'equip i arribar al final de temporada guanyant títols, però bé, l'àmbit personal doncs, sempre és important i sí, sí, les coses estan anant molt bé. L'àmbit personal adaptat a una posició definitivament, eh? Sí, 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 semblava, bueno, al principi tota la meva vida he jugat al mig del camp i bé, doncs al final amb el Luis Enrique em va trobar una nova posició que va ser el lateral i bé, doncs al final doncs, m'he adaptat a aquesta posició i al final és el que m'ha permès doncs, jugar tants minuts i tants partits com els que jo volia. Hosti, esforç i sacrifici, eh? Que és una paraula, són unes paraules allò que un deu tenir molt integrat, però també a casa. Sí, no? Sí, sí, des de ben petit, jo als 14 anys vaig començar, que de fet els dos primers anys... A 14 anys arribes aquí. Sí, bueno, els dos primers anys, amb 14 anys, anàvem un cotxe semblant a aquest, amb 5 nois més de Reus. Amunt i avall. Amunt i avall, sí, quants sí. Quants dies a la setmana? Doncs eren d'entrenament 4 dies, més el dia de partit. Al final eren 5 dies d'anar Reus-Barcelona, Reus-Barcelona, arribant... Bueno, havia de sortir abans de l'escola per arribar a temps per l'entrenament. Després arribava a les 11 de la nit a casa, que era sopar, fer els deures, estudiar... Hosti. O sigui que els dos anys aquells van ser bueno, difícils no, perquè al final feia el que m'agradava, que era jugar a futbol i al Barça, i al final els estudis doncs, també em van anar bé, però bé, van ser sacrificats. Clar, perquè tu ets bon estudiant, eh? Em sembla? Sí, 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 no, de fet, bueno... Què vol sempre, dir que bueno? No, que hi havia millors estudiants que jo, però jo em vaig treure sempre totes les assignatures, no suspenia quasi mai, era d'un 6-7. Algunes assignatures millor que altres, però bé... Estaves allà sempre. Sí, sempre... Ben notable, sí, no? Sí, sí. Però bé, després també els professors, doncs, si ens posaven deures d'un dia per l'altre, sabien doncs, que jo arribava molt tard i que igual no em donava temps a fer-lo. Eren sensibles, sí, això. Sí, sí. Em van ajudar moltíssim i estic molt agraït. Bueno, i a casa, clar, tenies un entorn, no tens un entorn, no? Perquè si no tinc mal entès, àvia, mare, germana, mestres. Sí, sí, sí. I bé, així que a casa tinc el tema d'estudi sempre... Sempre era. Sergi, el més important és els estudis, que el futbol mai saps què pot passar. I bé, de fet, vaig arribar fins a... Bueno, vaig fer la selectivitat, vaig començar una carrera, que llavors ja era el moment doncs, que començava amb el primer equip del Barça i al final doncs, vaig haver també de deixar una mica els estudis perquè tampoc no tenia temps, entre els viatges, que el primer equip cada tres dies tens Copa, Administració i Direcció d'Empreses. I la vols recuperar? La tens allà? Bueno, de fet, ara la tinc allà. De fet, ara doncs, m'estic centrant més amb el futbol i bé, quan em retiri doncs, ja veuré on em vull... Clar. Què vull fer, perquè clar, nosaltres amb 40 anys ja hem acabat la carrera no, futbolística. 40 bueno, tirant molt, eh? Tirant home, molt, sí, sí. Hòstia, m'agrada molt que pensis, hòstia, jugaré clar. Fins als 40, clar, que ara en tens? Ara tinc 27. Clar, vol dir que te'n queden 13, segons sí, els sí, teus sí. Paràmetres? No, jo crec que seran una mica menys. M'agradaria que fos molt llarga la carrera esportiva, però bé. Quan vas arribar aquí amb 14 anys, per això, els dos primers anys dius que anaves amunt i avall, sí. I després t'instal·les a la Masia. Sí. Quan acabo l'ESO uh-huh. I començo el batxillerat i llavors els meus pares ja van dir doncs sí, perquè volien que acabés l'ESO a Reus i després doncs vaig començar a viure a la Masia a partir dels 16 anys i llavors de 16 a 18 vaig viure a la Masia i als 18 ja el Barça té uns pisos per quan ja tens 18 sí. Anys doncs te'n vas a viure en pis. Que estaves, tu estaves amb el Marc Muniesa, Marc Muniesa pot ser? En teoria sí. Era amb el Sergi Gómez, el Marc Muniesa i jo. Però després, a meitat de l'any, doncs, ens van dir doncs, que el Mauro Icardi doncs, que també venia al nostre pis. I sí, sí, va venir el Mauro Icardi amb la seva iguana. Tenia una iguana. I on estàveu? A Barcelona mateix? A Barcelona, just al costat del Camp Nou. Sí, sí, llavors ens permetia anar a dinar a la Masia, però a viure al pis. El sopar sí que us l'havíeu de fer vosaltres. També podíem anar a la Masia a menjar, però bé, ja començàvem a tenir una edat, a part tenia sort doncs, que al Sergi Gómez li agradava molt cuinar. Ah, home. I tenia sort, home. Sí, sí. Perquè I què no era el plat de cuinar, però al Sergi Gómez li agradava molt cuinar, al Marc Muniesa de vegades també. I bé, bastant sa tot, perquè clar. Hem de menjar si bé, teníeu però... un menú... Bé, no teníem un menú, però al final doncs, som professionals, sabem que nosaltres, el nostre cos és la nostra eina de treball, així que sempre hem d'estar al 100%
I bé, sempre no mengem cada dia verdures amanides, però intentem doncs, cuidar-nos bastant. Tu hi ha un moment per això que veus clar, perquè clar, moltes vegades es fa tot aquest esforç i no s'arriba. Tu hi ha un moment que veus clar de dir, sí, crec que em anirà bé. Hi ha un moment que te n'adones? O... És que aquest moment és molt difícil. A part, no, sempre m'han dit que no t'has de creure res. Més en el futbol, doncs que jo quan vaig arribar amb 14 anys jo veia jugadors boníssims en el meu equip que hi veies al pas dels anys que s'anaven quedant enrere per una cosa o per l'altra doncs que no arribaven i això també ho tenia jo al cap que qualsevol moment em podia passar a mi i això és la part més dura del futbol. La part bonica deu ser que deus fer bons amics, no? Sí, sense cap mena de dubte. O és difícil fer bons amics en un entorn tan competitiu, no? Que lluites per una posició... Sí, al final lluites per una posició però al final... Intentes sumar, entre tots sumem per ser un equip. Vaig coincidir amb la meva època doncs, amb gent de la meva edat que eren molt bones persones, van fer grandíssimes amistats. Jo em vaig casar l'any passat a Israel i van venir tots cap a Israel. Així que tots sempre, cada estiu, intentem fer algun viatge junts per seguir mantenint la relació, perquè al final cada un doncs, estem en equips diferents i ens agradaria estar tots al mateix equip, però intentem a l'estiu doncs, trobar-nos tots i mantenir la relació que tenim. Ara què deies això que et vas casar amb la Coral Simanovic, sí. que és model? Aquesta cançó té alguna cosa a veure, no? Sí, aquesta cançó va ser la nostra cançó en el casament, en el moment del ball, que és un moment que jo no sabia què fer, perquè no... I vas pensar, hòstia, ara toca ballar. Ara toca ballar. Ho havíem parlat perquè dèiem... Agafem classes una mica de ball per no fer... No fotem el ridícul, no? Per moure'ns així. Jo tocar la pilota sí, però ballar... Però ballar no és el meu fort. I al final doncs, no vam fer classes ni res i vam dir, mira, ens abracem, ens movem una mica i... El que surti, no? A més, amb un entorn, no? Sí, la família, tota la família, amics... I va ser un moment molt, molt bonic. Porto més àudios. A veure... I aquest, bueno, aquest és que... Refusa la defensa, queden 25 segons, guanyem 5-1. 8 de març 2017. Crec que sé quin gol pot ser. Gol. Déu existeix, això és un miracle, i Déu és culer. Déu existeix i és culer, es diu Sergi Roberto, eh? Bueno, jo crec que de Déu n'hi ha un altre, però... Sí, bueno, clar, el petitó. Però com... Com va ser aquell moment? Com el recordes? És que aquest moment va ser... Bueno, de fet, és el meu millor moment amb la samarreta del Barça, sense cap mena de dubte. Bé, és un moment... Jo no sóc de fer molts gols. I bé, es va donar el partit, doncs va començar a marcar ràpid, sí, ens vam posar amb 3-0, i dèiem, bé, és possible, si hem pogut fer 3, doncs... Però ells en foten un. Clar, però bé, ens en foten un. Jo just en aquest moment estava escalfant i dic, hòstia, ja està. Ja no tenim res a fer, queda poc temps... Tranquils, ja faré el 6è. Sí, no, per dins pensava, va, entraré jo i faré el 6è gol. No, però bé, i després el Ney fa el golaç de falta, penal, i al final, doncs, l'última jugada, centrem, surt la pilota refusada, l'agafa el Ney, regateja, i la posa allà al segon pal, i jo estava per allà, bueno, veig que la pilota passa al Gerard, que no la toca, i bueno, jo em vaig tirar amb tot, que sigui el que Déu vulgui, i veig que la pilota s'aixeca una mica i dic, sisplau, que no t'aixequis molt, baixa. I bé, la pilota acaba entrant i... Neymar des de l'exterior canvia de peu, intenta una penjada suau, i la rematada i gol! Gol! Déu existeix! Això és un miracle! I Déu és culer! Això és incomprensible! És un somni! El Barça ha marcat el 6è! Bueno... Estic aquí que no me'n recordo gaire què va passar, però tots els companys se'm van tirar a sobre. Recordo un moment doncs, estar sota de tots i que tots estaven a sobre meu i va ser una bogeria. Aquell dia, òbviament, no vaig poder dormir pràcticament i vaig estar mirant repetidament el gol, perquè no m'ho creia. I bé, la gent al final, doncs, més enllà dels partits, dels títols, crec que la gent doncs, se'n recordarà molt sempre d'aquest gol. Tota la vida. Sí, llàstima que al final doncs, no vam poder aconseguir la Champions, que era el que tots volíem, està clar, però bé... Es va creuar Roma, que va ser un mal moment... Sí. I bé, doncs al final quedarà sempre aquest record. Però és veritat que és entrar per sempre més a la història del Barça. Sí. Suposo que sí. Era el teu somni jugar al Barça. I tant, jo des de ben petit que sóc culer, tinc fotos de petit amb samarreta del Barça, mai m'hagués imaginat doncs, ni poder jugar als cadets del Barça,
imagina't tu arribar a ser jugador del primer equip del Barça. Per mi és un somni tot el que estic vivint fins ara, que encara és difícil doncs, de creure'm. I sort que va venir el Barça, i se't van portar, perquè em sembla que el Madrid també sí, podia, no? Sí, doncs estava jo jugant al Nàstic de Tarragona, a l'edat infantil, van preguntar per mi, van venir a veure alguns partits i els hi va agradar doncs, com jugava, i sé que es van posar en contacte amb el Nàstic, de fet m'han dit doncs, que el Madrid estaven interessats, però bé, just al cap d'uns dies, el Barça també es va posar en contacte amb el Nàstic i amb el meu pare, i quan el Barça es va posar pel mig ja no hi havia res a parlar. Vaig fer 3 o 4 entrenaments amb el Barça i me'n recordo que estava molt nerviós també, perquè clar, un nen tenia 13 anys, que era molt petit, doncs vestit, posar-te la samarreta del Barça, per mi ja era anar a Barcelona per entrenar, que clar, jo no m'havia mogut gairebé de Reus. Era una cosa molt, molt difícil per mi i bé, al final doncs, va anar bé aquestes proves, em van agafar i a partir de llavors doncs, fins aquí estic. I els pares també els hi va fer la mateixa il·lusió? A casa van tenir la mateixa il·lusió que tu? Sí, de fet sempre em diuen que quan era més petit també es van interessar per mi, però ells van dir el Sergi és massa petit, si tan bo és ja vindran d'aquí uns anys. I al final doncs, van venir també doncs, quan tenia 13 anys, com ara dèiem, i sí, els meus pares sempre els hi va fer moltíssima il·lusió, encara que el meu pare era del Madrid. Era del Madrid. Que sona i que ha anat canviant, no? Sí, però és curiós perquè tota la meva família era del Barça, menys el meu pare, que era del Madrid. Però ara ja ha fet el canvi, ja és culer 100%. I el pare, la mare em dit que és mestre o era mestre, i el pare què es dedica? Era comerciant, sí, era comerciant de roba. Ara, doncs bé, amb la situació que la meva mare doncs, té la L, i el meu pare doncs, ha hagut de deixar una mica de la seva feina i centrar-se doncs, més en ajudar la meva mare, estar per la família, però va ser comerciant de roba durant molts anys. I com està la mare? Bé, és una situació difícil, complicada, perquè fins que no et toca de prop no coneixes molt bé aquesta malaltia, i és una malaltia doncs, degenerativa, i ara per sort doncs, la meva mare està estable, però bé, és una malaltia doncs, difícil. I com canvia tota la percepció de tot, no?, quan vius una situació així? Sí, al final això és el més important a la vida. Al final, si perds un partit, dius, bueno, al final és un partit i al final el més important és la salut, que la teva gent propera doncs, estigui bé. Doncs, i en el meu cas m'ha tocat amb la meva mare, però és una situació difícil i és això que et fa canviar tota la visió de la vida. Estan a Reus els pares? Sí, estan a Reus, sempre que poden venen a Barcelona o jo vaig a Reus i sempre ens veiem cada setmana, dues vegades a la setmana mínim ens veiem. Què és el millor d'estar al Barça? Bé, és que per mi és el millor que m'ha passat mai. Tinc la sort de dedicar-me a l'esport que a mi m'agrada, de fer-ho a l'equip que sempre he desitjat i que a part les coses m'estan anant molt bé. I el pitjor? Bé, crec que no hi ha... Ser jugador al Barça, pitjor... Crec que no hi ha res negatiu. Un nivell de popularitat molt bèstia. Sí, però al final s'agraeix. Al final la gent... Parlo per mi. Després està clar que el Leo no pot sortir de casa, potser, però jo vaig al carrer, surto a passejar tranquil·lament, jo faig vida normal, completament, i al final la gent que s'apropa és molt respectuosa, al final el que volen és saludar-te, donar-te una foto, que al final els hi fa gràcia, els hi fa il·lusió. Jo, doncs, era aquesta gent. Jo quan era petit era... Per tant, ho entens perfectament. Clar, jo ho entenc perfectament. Clar, també hi ha una altra cosa que jo veig, que és que costa que pugueu dir el que penseu, no? Perquè tot té una transcendència. Sí, jo sempre mai m'he posat en cap conflicte, diguem-ne així, però al final és que no és conflicte. A vegades per dir el que penses generes polèmica, que al final no és buscar polèmica, però al final tu no la busques, però igual a altres persones sí que els interessa. Té una dimensió el que dieu, sí, no? Sí, sí. Agafa una dimensió. Llavors hi ha el cas del Gerard Piqué, que sí que diu el que li sembla i ja sí, està com sí, de tornar. Sí, però és que al final... Al final ja ho trobo bé, també. I llavors, quan et pregunten, per exemple, la situació del país, què, intentes escabullir? Bé, o... com ara m'has preguntat, doncs... Bé, al final és una situació molt difícil, doncs... Veure els polítics que estan a la presó, veure la situació que vam viure aquell dia que jo vaig anar a votar, que al mateix moment teníem un partit, que, va ser, sí, que al final vam acabar jugant a porta tancada, doncs va ser una situació molt difícil, que esperem que solucioni d'alguna manera, però que sigui el bé per tothom, perquè al final doncs, no és una cosa que sigui bona de veure.
Escolta'm, i canalla, en tens ganes o què? T'ho dic perquè jo tinc la sensació dels futbolistes, no, això, tot va tan ràpid, sí. I la carrera s'acaba aviat, però també l'engegueu molt aviat, que és com que madureu abans d'hora. Sí, tot ho és, no? Com... Sí, clar, jo tinc et fa ser gran, sí, abans d'hora. Sí, tinc sempre els amics del futbol, doncs que sempre han tingut fills molt d'hora, s'han casat molt joves, i després tinc els amics de res, de tota la vida, doncs que sempre... Que va al revés. Que va al revés. Llavors jo estic entre mig, ara em vaig casar, que vaig ser el primer dels meus amics de Reus, però del futbol vaig ser quasi dels últims. I et vas casar amb 26. Amb 26 anys. Tampoc no és tan jove. Que no, que jo crec que està bé, i bé, el següent pas de casar-me, doncs sí que està clar, doncs a mi m'agradaria tenir fills, a formar una família, a mi m'agraden els nens, així que bé, el següent pas és... Anirà venint. Sí, a poc a poc. No està programat encara. No, encara no, però a poc a poc esperem que arribi. Ja hi som! Ja estem aquí, al Camp Nou. Al Camp Nou. Sí, sí. Hem de viure una altra gran nit de Champions. Una altra gran nit de Champions, i tant. Ves, doncs... és el que dèiem, doncs, arribar al Camp Nou i veure una foto meva... Home! Això ja és... Jo mai m'hagués pensat que... Sí, sí. Jo venia de petit a fer el tour del Camp Nou, a veure un partit, i ara, doncs, veure'm aquí és... Amb els grans, eh? Sí. Messi, Jordi Alba, Busquets, Suárez, Umtiti, Ter Stegen, Piqué... Sí, sí, doncs, és el que dèiem, és un somni per mi. Escolta'm una cosa, ja hem arribat, i et vull demanar una cosa. Digue'm. Mira què tinc aquí darrere, hi arribes? I tant. Què hem de fer amb una això? Piloteta. Tot fem uns tocs, o què? I tant. Va, anem aquí davant i fem uns tocs. Vinga, va. Vinga, va. Fem uns tocs. L'engegues amb les xiques amb el xic. Vinga, va. Hòstia. Hola. Ara hi anem. Va, que l'aixequem. Has parat la prova, eh? Sí, em fitxeu, no? Sí.